No està el pati a sobre aquí. Ahí està. Veure, això és el poble. Jo arribo a... Que se veuen igual. Tinc sempre el problema amagat. Estem aquí, volem agrair especialment la presència de les autoritats, als diputats provincials, al diputat autonòmic, als alcaldes dels pobles veïns i a tots els que ens acompanyen. Per a mi és un honor poder inaugurar la 60a edició de la Fira Agrícola d'Automoció i Productes de Proximitat. 60a edició que posa de manifest que és una fira plenament consolidada al nostre municipi i que amb els més de 22.000 metres quadrats i els 40 expositors que tindrem aquest any suposen el principal atractiu de Vinaròs aquest cap de setmana. Una fira que compta amb importants novetats i des d'aquí vull fer el reconeixement al regidor d'Agricultura, Agustín Molinero, que és el principal organitzador de tot aquest esdeveniment, que ha tingut a bé introduir la música en directe per primera vegada. Esta tarda comptarem amb un concert que finalment és un atractiu més dels que ja de per si té aquesta fira. Jo, sense més, vull també agrair especialment el treball tant de Vicent com de Laura, sense els quals pues, tot això no seria possible o, per lo menys, no seria tan fàcil d'organitzar com ha sigut. Jo no me vull allargar més i ja, per mi, pot la reina, les reines de les fires, podem tallar la cinta i donem per inaugurada.